benvinguts de nou a un nou espai de Mons Paral·lels, l'espai que els oferim des d'aquí, des de Canal Taronja, de la mà de la masia Can Mussol, la masia de Canet de Fals. Avui ens acompanyen a la taula el David Ortiz i el Josep Mateo, benvinguts. Gràcies. Bona tarda. David, és hora de començar a preparar ja totes les activitats de Can Mussol per aquest 2020. Com es presenta l'any? Doncs estem molt contents d'enfilar una nova etapa. Aquesta vegada repetim igual tot el que portem de ioga, retirs, formacions a Can Mussol, tallers, i volem proposar de cara a aquest nou any un tema d'oci conscient. Un enfoc nou perquè la gent passi els dissabtes una mica des de l'actuació sense actuació, és a dir, vivint des d'una altra banda l'oci o la possibilitat d'oci d'un dissabte. Per això proposem amb l'Elisabet i el Josep, doncs ells són músics, són xamans, una sèrie de concerts que vam començar ara fa aquest mes de gener, hem començat el primer, ha tingut molt èxit i començarem ara a repetir-ho de cara al febrer. Ara ell us ho explica com funcionen, però estem molt contents perquè arrel d'això també venen altres activitats que proposem amb ells i que segurament seran força interessants. Es presenta bé aquest 2020, David. Molt bé, doncs. Sí, sí. I amb aquest primer concert del mes de gener, doneu pas a aquestes nits d'oci conscient. En tindrem dos al febrer. El primer, el dia 8 de febrer. Correcte. I com aniran? Com aniran aquestes nits? Com les organitzeu? Doncs ens basem en primer un sopar vegà que fa l'equip de Can Mussol, que de molta qualitat i sempre amb productes frescos. I llavors hi haurà el nostre concert, que és música espiritual. A vegades cantem mantres, a vegades cantem cançons xamàniques. Sempre una part deixem per la improvisació. I res, no mai sabem per on anirà el concert. Tot depèn de l'energia que hi hagi a Can Mussol aquella nit i de la gent que vingui. El primer que heu tingut aquest mes de gener, com ha anat, Josep? El David ens deia que va ser un èxit. Sí, va estar molt bé. L'hem preparat amb una setmana d'antelació. I la resposta ha sigut molt bona. Ha vingut gent de tot arreu, de Sabadell, d'Igualada, i sobretot de Manresa i el Bages. I ara, de cara al mes de febrer, tenim el 8 de febrer i també el dia 15. A qui van dirigits i com ho hem de fer per anar a aquestes nits d'oci conscient a Can Mussol? Dirigits van a tothom, en general. O sigui que potser criden més a la gent que està ficada al ioga, a la meditació, gent que té una consciència i vol buscar què fer un dissabte a la nit sense haver d'entrar dintre de les dinàmiques que tenim imposades ja per llei, que no hi ha una oferta d'oci conscient, és pràcticament nul·la. Llavors, per ficar-se en contacte hem de parlar amb Can Mussol, amb David, i a partir d'aquí veure les opcions que tenen. També es poden quedar a dormir a Can Mussol si venen de lluny o simplement volen gaudir d'una nit en un lloc amb silenci enmig de la natura i amb un menjar vegetarià de molta qualitat. David, parla'ns-en d'aquests sopars, com els organitzeu, què hi trobarem? Aviam, nosaltres intentem mantindre la línia que portem ja amb el veganisme que proposem a Can Mussol, des dels tallers i les formacions que fem, però també connectar-ho amb les activitats. En aquest cas, doncs, al tractar-se d'un concert amb el que impera és la música i el ritme, el que nosaltres proposem és un menjar que sigui lleuger, que sigui bàsic, que connecti amb l'activitat que anem a fer en aquest cas i que la gent també gaudeixi, com a dissabte que és, del sopar. I llavors arrodoneixi el sopar amb un concert, amb un bon concert. Tot proposant una nova línia d'oci, podríem dir, per als caps de setmana aquí al Bages. Aquesta és la idea. Sí. Aquest és un dels projectes que teniu per aquest 2020, però n'hi ha d'altres. Seguiu amb les formacions, seguiu amb els retirs. Parlem-ne de què teniu preparat per aquest 2020. Doncs una de les coses que farem serà mirar de crear entre setmana les rodes de sanació. Volem que sigui els dimecres i un espai de per treballar en grups on poder fer juntament amb els cants, les danses, la meditació,
tot el que ens arribi que puguem treballar amb la sanació dintre de la gent que vingui, fer-ho entre tots. I presenteu també formacions de xamanisme evolutiu aquest 2020. Sí, el primer que farem serà un retir a mitjans d'abril, està preparat, d'introducció al xamanisme evolutiu, que és la nostra creació, la nostra essència, la nostra formació. I a partir d'aquí, doncs, treballar progressivament en diverses evolucions del mateix xamanisme, diferents formacions. Com podríem explicar als nostres espectadors què és el xamanisme evolutiu, per qui no conegui aquest concepte? El xamanisme evolutiu és retrobar la nostra essència de connexió amb la natura, amb els animals, viure la nostra vida d'una manera holística, poder transcendir amb el que fem, conèixer-nos millor des de tots els àmbits i a partir d'aquí, doncs, ser millors persones i accedir a la nostra sabidoria interior. I això ressona al que volem fer amb la direcció que té Can Mussol, perquè és un lloc on respecten els animals, on respecten l'entorn i sembla, ens ha semblat ideal per fer-ho aquí. Hi pot participar tothom, perquè ens parlaves d'aquest primer retir d'iniciació? Sí, està demanant que la gent sigui major d'edat per anar bé, però està enfocat a totes les edats i no de tenir cap requeriment, simplement ganes de que li cridi el que fem. I també proposareu, a banda d'aquesta formació, formacions d'evolució espiritual. Sí, en diversos àmbits volem crear uns tallers no de molta durada, però que siguin regulars els caps de setmana per anar millor, on la gent pugui aprendre diferents maneres d'evolucionar, diferents maneres d'aprendre a sanar, d'autotransformar-se, i a partir d'aquí, doncs, tot el que sorgeixi. David, teniu una programació molt extensa aquest any, a Can Mussol, activitats entre setmana, tallers i formacions tenim al cap de setmana i aquestes nits d'oci. Com ho hem de fer per poder venir? Aviam, per saber més, perquè també ho estem acabant de concretar, hores i dates, però si volen saber més poden o trucar a Can Mussol, enviar un correu electrònic a info@canmussol.com o a través del web www.canmussol.com i a través de Facebook i Instagram podran veure tot el que anem proposant. El més important de tota aquesta proposta és que, bueno, normalment el que la gent associa és el xamanisme amb substància. Nosaltres el que volem deixar molt clar, i d'aquí l'enllaç d'aquesta proposta amb l'enfoc que tenim a Can Mussol, és que tota aquesta proposta de xamanisme és sense substància. Expansions de consciència des de la vibració, des de la música, des de diríem, l'enfoc psicològic, des de la connexió amb la natura, amb l'animalisme, el veganisme, el ioga i totes les filosofies tant d'Amèrica com d'Orient, fusionades per poder connectar amb l'univers, amb la natura i amb nosaltres mateixos. I aquesta és la idea. Bàsicament creix, doncs, el calendari d'activitats a Can Mussol. Correcte. Sí, sí, amb moltes ganes i ja et dic, molta gent està repetint des del primer concert, ja ens estan trucant, vull dir, va sortir molt bé, ens vam quedar tots encantats i volem continuar amb la proposta, que segur que ara fa una miqueta de fred i la gent li costa sortir de casa, els animem a sortir, però anirà creixent de cara a la primavera i l'estiu, segur. De moment ens quedem amb aquestes dues dates del mes de febrer, el dia 8 i el dia 15, i seguirem pendents de xarxes socials i també de la vostra pàgina web per estar al dia de tot aquest munt de propostes que ens presenteu de cara a aquest any 2020. Que tingueu molta sort i que vagi molt bé aquest calendari. Moltes gràcies. I nosaltres acabem aquí, doncs, aquest espai de Mons Paral·lels de la Masia Can Mussol de Canet de Fals.